Ja hem explicat en el vídeo anterior com es feia per fer l'ajustament, us hem donat la part teòrica. Ara anem a fer la part pràctica. Vale? A la part pràctica anem a repassar com hem fet una equació química per ajustar-la i llavors hem vist que el zinc reacciona amb l'àcid clorhídric per donar clorur de zinc i hidrogen. Fixeu-vos com ho hem fet. El zinc ja estava ajustat perquè només hi ha un àtom de zinc. De clor hem hagut de posar aquí un 2 per poder ajustar aquest 2. Fixeu-vos que aquí el subíndex 2, per poder fer que s'ajusten, un truc seria intercanviar el subíndex com a coeficients estequiomètrics, llavors anar comptant. I en el 2, en el cas de l'hidrogen, ja està. I al final què hem fet? Hem fet recompte de cada tipus d'àtom si hi havia reactius i productes. Un àtom de zinc, 2 àtoms d'hidrogen i 2 àtoms de clor tindríem com a reactius i han d'haver el mateix nombre d'àtoms de cada a la part final. Per tant, un àtom de zinc, 2 àtoms de clor i 2 àtoms d'hidrogen. Ara continuem a la següent. La següent equació que tenim aquí seria la de ferro. Fixeu-vos que és fàcil i que senzilla és aquesta. Ferro, ferro, sofre, sofre. ¿Vale? Aquí seria senzill. De ferro aquí en tenim un i aquí en tenim un. I aquí de sofre aquí en tenim 8 i aquí en tenim un. Si aquest és el subíndex, jo no puc tocar el subíndex, el que he de fer és posar aquí els coeficients estequiomètrics que calguin. Fixeu-vos, si jo ara aquí poso un 8, estic afectant tant al ferro com al sofre. I ara tinc que tornar enrere i comprovar. Aquí tinc un de ferro, però ara en tinc 8 perquè per ajustar el sofre he hagut de posar un 8. Per tant, aquí també posaré un 8. Vale? I ara compteu quants àtoms de ferro i quants àtoms de sofre hi ha. Quants àtoms de ferro i quants àtoms de sofre hi ha. Llavors, direm que tinc 8 àtoms de ferro, 8 àtoms de sofre, 8 àtoms de ferro, 8 àtoms de sofre. Ja ho tenim ajustat. Vale? Anem a veure aquesta equació d'aquí, que és una mica diferent perquè és una equació orgànica. Llavors, primer ajustarem el carboni, és a dir, sempre com a norma general ajustem primer tot el que no és ni hidrogen ni oxigen, després, per últim, deixaríem l'hidrogen, vale? I després de l'hidrogen l'oxigen. Vale? Comencem amb aquesta que és típica. Vale? Llavors, de carboni aquí n'hi ha un i aquí també, en principi el tenim ajustat. Si cal ja tornarem enrere. D'hidrogen n'hi ha 2 aquí, però 4 aquí. Com ho podem solucionar? Recordeu que només podem posar coeficients estequiomètrics. Llavors aquí posarem un 2. 2 per 2, 4. Llavors ja tenim l'hidrogen ajustat. I per últim, 2 aquí, però ara tenim l'oxigen en 2 parts. Aquí i aquí. Si aquí n'hi ha 2 àtoms d'oxigen i aquí n'hi ha 2 i aquí necessito uns altres 2, significa que jo necessito 4, però com que una molècula d'oxigen em dona 2 àtoms d'oxigen, posarem un 2 per ajustar aquí. Vale? Podeu tornar a comprovar carboni, hidrogen i oxigen a la part de reactius i carboni, hidrogen i oxigen a la part de productes. De carboni, aquí n'hi ha un. D'hidrogen n'hi ha 4. I d'oxigen, 2 per 2 faran 4. Hem de multiplicar el nombre d'àtoms multiplicat per el coeficient estequiomètric. 2 per 2, 4. I ara, de carboni aquí en tenim un, d'hidrogen en tenim 2 per 2, 4, i ara aquí de carboni en tenim 2, i aquí 2 per 1, 2 faran un total de 4. Vale? Tirem endavant. A veure aquest exemple, aquest també és molt senzillet de fer, fixeu-vos, de sodi 1, de sodi 1. Aquest seria com l'apartat B. Aquí tenim 2 de clor i aquí només en tenim un. Recordeu l'intercanvi de subíndex coeficient estequiomètric.
Si aquí tenim un 2, la solució seria posar aquí un 2. 2 per 1, 2. Vale? Ja en tenim, contem. Ara, què ha passat si poso aquí un 2? Afectaria també al sodi, per tant, per ajustar l'equació química posarem aquí un 2. Vale? Tornem a comptar. Tenim l'equació formada per sodi i clor. Àtoms de sodi i àtoms de clor. Aquí en els productes també àtoms de sodi i àtoms de clor. Aquesta part d'aquí no cal que la feu si no voleu, però al principi us ho recomano per assegurar-vos que teniu el mateix nombre d'àtoms. Després, quan tingueu molta pràctica, ja no caldrà. 2 àtoms de sodi n'hi ha en els reactius i 2 àtoms de clor. I aquí tenim 2 per 1, 2 àtoms de sodi i 2 per 1, 2 àtoms de clor. Ja tenim l'equació ajustada. En aquesta equació d'aquí és una equació també típica, que és la del ajustament de l'amoníac. L'amoníac el tenim aquí format quan reaccionen el nitrogen amb l'hidrogen. Vale? Fixeu-vos que ara es complica perquè el que tenim repetit, el nitrogen, sí que és fàcil d'ajustar, posaríem un 2 i ja està. Vale? Però ara fixeu-vos que aquí tenim un subíndex i aquí també. Vale? Ara s'ha complicat una mica. Com ho resolem? Contem. 2 per 3 són 6 àtoms d'hidrogen. Llavors, com puc obtenir 6 àtoms d'hidrogen? Si cada molècula em proporciona 2 àtoms d'hidrogen, per tenir-ne 6, què és el que faré? Doncs multiplicar per 3. Per això us torno a repetir la regla de l'intercanvi de subíndex per coeficient estequiomètric. Què vol dir això? Fixeu-vos que aquí que tenim un 2 per poder ajustar el nitrogen. Quan l'hem posat també afecta l'hidrogen. Per tant, compteu. Si aquí tinc 3 àtoms d'hidrogen, fixeu-vos com ho hem fet. Llavors, tenim aquí aquest 3, que seria aquest 3 és el que li posem aquí. Ho veieu? He intercanviat el subíndex de l'hidrogen en el cas com a producte i fixeu-vos que aquí tinc un 2. Aquest 2 és aquest 2 d'aquí. Veieu ara que és l'intercanvi de subíndex per coeficient estequiomètric. És un truc que sol funcionar bastant. I llavors, per acabar ja l'equació d'avui, l'última equació d'avui seria aquesta. Vale? Tindríem el magnesi que reacciona amb l'oxigen per donar òxid de magnesi. Aquesta ja seria molt fàcil de fer. Tindríeu, contem, de magnesi 1, de magnesi 1, fàcil. Ja que n'hi ha 2 àtoms d'oxigen i aquí n'hi ha un. Si aquí n'hi ha un 2, aquí posem un 2. I recomptem. Vale? Un de magnesi i 2 de magnesi ara. Ara llavors vol dir que hem de posar un 2 aquí. Molt bé. Tornem a fer el recompte. Comprovem les dues equacions últimes que hem fet. Aquí teníem nitrogen i hidrogen. I aquí també nitrogen i hidrogen. Quants àtoms de nitrogen hi ha aquí? 2. I aquí tenim 2 per 3, fan un total de 6 àtoms d'hidrogen. I aquí 2 per un àtom de nitrogen, vale? Ens farien 2 àtoms de nitrogen. I ara, aquí, què tenim? 3 per 2, 6 àtoms d'hidrogen. Vale? I aquí tenim magnesi que ha reaccionat amb oxigen. Com a reactius tenim magnesi i oxigen. I com a productes també, recordeu que una
equació química no és només que una reordenació atòmica associada a una quantitat d'energia. Llavors, quants àtoms de magnesi tenim? 2 per 1, 2. Aquí 2 per 1, recordeu multiplicar el subíndex per el coeficient estequiomètric, 2. I aquí de magnesi en tenim 2, 2 per 1, 2. I aquí també 2 per 1, 2. I així és com ajustem les equacions.